Pues tocó pensar que estaven reunits dos amics meus, Guillem i Elvira, i estaven parlant pues, que en Llíria no hi ha res que fer, en Llíria és un avorriment, eres jove i no, on vas? Tots pensaren en obrir un cinefòrum, algo relacionat amb el cine, i pensaren en la Unió, ¿no? Que estava tot el material així parat, i entonces, bueno, feia poc havíem fet eleccions de president de la Unió Musical, que és el teatre on estem ara, i havien posat al pare d'Elvira de president. Entonces això facilita prou les coses, i li proposaren i mos digué que, en sèrio, que tindríem que fer un projecte, presentar-lo a la Junta i tal. I bueno, digueren que sí, i a partir d'ahí pues, a aprendre. Enxufat els altaveus, que no mover la taquilla, i allà fora hi havia gent que n'hi ha que rebobinar-la. No tenim ni idea de fer res, ni de projectar, ni com era això de posar una pel·lícula, ni com se demanava, ni res. Entonces, Guillem, el col·lega que tenim així agafant les pel·lícules i fent la programació, pues, anant tota la cara als cines d'or i digué el projectorista tal, i sí, està i tal. I li digué, tu pots ensenyar-nos a projectar? I claro, això, anem un dia i t'ho ensenyo. I res, vingué, i li ensenyà ell a una altra companya que tenim així, Irene Xilet. I bueno, a partir d'ahí ja ens ensenyaran a nosaltres i a poc, claro, pel teu compte també vas aprenent coses i el tema de projectar ja el duguem prou avançat. Pues elegiren posar el preu de l'entrada a 3,5 €, que cregueren que era un preu molt just per tindre el cine, no? Perquè per un cine de poble, que també veient que cines comercials com el Kinèpolis, que estan ja ara per 9 € l'entrada, això és una locura. La música fou un dia que estava el piano de cola darrere així, i jo, claro, jo pianista, pues, piano de cola, i me posé a tocar-lo. Això que ja s'havia acabat la pel·lícula. I digué Elvira, pues això està superguai, podem fer-ho pa... Pues vale, sí. I al principi tocava jo. I en els llums que tenim ara posades, que era així, se veia al fons, no queda molt bé. I dic, això no pot ser, queda molt lleig. Entonces dic, pues baixem la cortineta esta i molaria així a fer un arco de llum que se veig a la sombra. I estic una vespre mirant a veure com ho feia i així no m'agrada. Bueno, el pressupost us anima que vingueu, que el conegueu el cine de la Unió, en Llíria. Cine barat, 3,5 €, tenim bufes superbarates, chucherías, todo superbarato. Música gratis, mitja horeta. Si viene un mitja hora antes de la película, hay una pelada super boniqueta de música y gratis. Será que venga.